L'Institut Català Internacional per la Pau, l'ICIP, va néixer l'any 2009, creat pel Parlament de Catalunya. Va ser creat com un institut públic, però independent del govern, i va ser creat principalment en resposta a un clam ciutadà, amb una consciència ciutadana molt arrelada a Catalunya, de condemna a la guerra i de construcció de pau. El nostre mandat és promoure una cultura de pau tant a la societat catalana com a nivell internacional i situar Catalunya com un actor de construcció de pau en l'àmbit internacional. Aquesta feina ens ha portat a treballar molt estretament per la pau i els drets humans a Colòmbia, de molt abans que comencés el procés de pau amb les FARC i, òbviament, en posterioritat també de la signatura de l'acord de pau. L'ICIP a Colòmbia, però també en general, treballa bàsicament amb quatre elements fonamentals. Primer, la necessitat d'ajuntar esforços entre diferents actors a diferents nivells. Ningú construirà la pau per compte propi. I necessitem, per tant, que el pensament del món acadèmic, més l'activisme del teixit associatiu, més les polítiques públiques a les institucions, tinguin punts de trobada, de discussió, de reflexió, d'anàlisi, de discrepància també. A vegades són necessaris, sobretot en processos de construcció de pau, diàlegs difícils, sortir-se de l'àmbit de confort i, per tant, estar oberts a qüestionar el propi pensament per adoptar-ne un de nou. Aquesta és una línia fonamental. L'altra és que tot el que fem, ho fem tant a nivell català com a nivell internacional. Entenem que tots els conflictes avui dia tenen la dimensió local i la global i que vivim en un món interdependent i, per tant, la necessitat d'aplegar esforços a tots els nivells. En tercer lloc, l'aposta pels actors socials, pel teixit associatiu, per les víctimes i específicament per les dones com a agents de transformació de la seva pròpia realitat. I finalment, la necessitat d'innovar amb les pràctiques, d'innovar amb els conceptes, d'innovar amb les teories de construcció de pau, perquè no existeix, malauradament, en el món cap procés de pau que hagi funcionat a la perfecció, que hagi complert les seves expectatives. Això a nivell colombià es concreta a dia d'avui amb que recolzem la Comissió per l'Esclarecimiento de la Verdad, actuem a Europa com la Secretaria Tècnica de la Comissió amb l'objectiu que qualsevol víctima, organització de víctimes o organització de suport a les víctimes a qualsevol lloc d'Europa pugui participar, vincular-s'hi de la forma que trobi més còmoda aquest esforç únic de la Comissió de la Verdad. Segon, estem treballant amb el teixit associatiu de Colòmbia i altres països per buscar alternatives de seguretat, per donar resposta a aquesta situació de violència que es multiplica malgrat la signatura de l'acord de pau a Colòmbia, però en altres indrets com Centreamèrica i Mèxic també. I estem impulsant una xarxa llatinoamericana de dones, pau i seguretat. I finalment, entenem que és fonamental per completar els esforços de construcció de pau a Colòmbia un acord de pau amb l'Ejército de Liberación Nacional. Els esforços anteriors han fracassat, aquí caldrà una innovació metodològica i nosaltres estem aportant els nostres esforços perquè això pugui ser una realitat. Tot plegat, per tant, molt contents de formar part de la taula catalana per la pau i els drets humans de Colòmbia, un espai de trobada entre aquests actors que us dèiem abans, socials, institucionals i acadèmics, catalans i colombians, i en aquest sentit, felicitats pel 20è aniversari.